El Col·legi Públic Pepita Greus va començar l'última setmana del curs escolar a la Setmana Cultural. Dins d'aquesta activitat no podia faltar l'esmorzar solidari dedicat a l'associació Hespània, associació de pares amb xiquets malalts de càncer de la Comunitat Valenciana. Un esmorzar que no seria possible sense la implicació de les famílies del centre que aporten el menjar per a aquest esmorzar. Pues l'activitat d'avui és una activitat que ve relacionada en un esmorzar solidari en el que col·laborem en Hespaniona. És una associació contra el càncer infantil i les mares han col·laborat portant coques, pizzes, tot allò que han volgut i els xiquets aporten un euro a canvi de l'esmorzar. I d'aquesta manera ajudem els xiquets amb càncer en la seva investigació. Aquesta iniciativa va néixer perquè els xiquets pogueren conèixer el que és ser solidaris. I d'aquesta manera ells ho viuen i aprenen més a ser solidaris en els altres. A banda de l'esmorzar, també col·laborem venguent articles d'Hespanyol, com botelles, pulseretes, llapisseres, i d'aquesta manera pues, els xiquets també poden comprar els seus articles i col·laborar econòmicament d'aquesta manera. La recaptació del mateix i la venda de productes solidaris va destinada íntegrament a l'Associació Hespània.